Per això reclamem aquesta reforma. I, en definitiva, el nostre objectiu és que Catalunya esdevingui estat. L'objectiu d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa és que Catalunya esdevingui estat en el marc d'un estat federal plurinacional. I estat en el sentit que té poder polític i no només capacitat d'administrar, que pot establir polítiques pròpies en un seguit d'àmbits constitucionalment garantits, que disposa dels recursos necessaris per desenvolupar aquestes polítiques i que participa en les decisions de l'Estat que afectin en les seves institucions. De Catalunya i l'Estat. Però no som ingenus. Sabem que ens podem trobar amb el bloqueig, i amb el bloqueig del Partit Popular o la passivitat del Partit Socialista, que ens podem trobar amb un autonomisme reduït que s'acabi imposant per la via dels fets. I és aquí on plantegem la força, i la força democràtica de l'exercici del dret a decidir. Si la resposta a obrir el procés de negociació de la reforma constitucional és negativa, les forces polítiques catalanes estarien plenament legitimades per impulsar l'exercici del dret a decidir. I plurinacional. I és per totes aquestes raons que la propera legislatura Iniciativa Verds i Esquerra Unida el que farem és plantejar al conjunt de forces polítiques, però al conjunt de la societat, aquesta reforma federal de la Constitució, amb un objectiu, que és que respecti la nostra voluntat. Allò que hem pactat, allò que hem votat, allò que hem decidit. I com a primera passa, el que farem és proposar al Parlament la constitució d'una comissió d'experts que realitzi, òbviament, un ampli debat amb el conjunt d'organitzacions socials i que realitzi, a més, fins i tot una campanya a nivell d'Estat per explicar el projecte federal.